La Paeria de Balaguer aposta per fer de la capital una ciutat turístico-esportiva. És un dels objectius que s'ha marcat l'equip de govern municipal per al 2025, juntament amb la construcció d'una nova comissaria per a la Guàrdia Urbana i la instal·lació de càmeres de videovigilància, segons han explicat aquest dimecres en el tradicional dinar de Nadal amb els mitjans de comunicació. Segons el paer d'Urbanisme, Guifré Ricard, les càmeres amb lectors de matrícula s'instal·laran a la via pública i a les entrades de la ciutat. Pel que fa a la nova comissaria, s'ubicarà en un immoble situat just al costat mateix de l'Ajuntament. Destacaríem és el tema de seguretat, que comportarà la implementació de càmeres de seguretat a la via pública i a les entrades municipals de la ciutat, amb lectors de matrícules i amb punts calents, i això anirà acompanyat del que és la nova comissaria de la Guàrdia Urbana, que ja tenim, que és el projecte bàsic fet i definit conjuntament amb el cos de la Guàrdia Urbana, i que s'ubicarà al costat de l'Ajuntament amb un local que ja tenim la conversa quasi bé finalitzada amb els propietaris per adquirir aquest local i que al 2025 pugui ser realitat aquesta nova ubicació de la caserna de la Guàrdia Urbana, que ha de millorar les condicions laborals dels agents i sobretot ha de millorar també el servei que puguem donar al ciutadà en quant a l'atenció de seguretat ciutadana. D'altra banda, Ricard ha avançat la intenció de l'equip de govern de posar en marxa el proper mes de gener un nou concurs de projectes per fer 2 nous pavellons i una nova piscina coberta. Segons el paer d'Urbanisme, l'objectiu és donar resposta a les necessitats de les famílies i usuaris que fan esport a la ciutat. Ha de donar resposta a les necessitats de les famílies i els usuaris que fan esport aquí a la ciutat, que som coneixedors del problema que hi ha del tancament dels equipaments esportius i, per tant, apostem per aquesta redacció d'aquest projecte que ha de comportar són com 2 pavellons, tipus 3 de la Generalitat, que el que comporta és que hi pugui haver 2 pistes de futbol sala federatives amb les seves corresponents grades o que hi pugui haver 6 pistes de bàsquet simultànies donant resposta al reglament també de la Federació de Bàsquet i es puguin fer també altres esports com és el vòlei o altres esports col·lectius. I per altra banda, al costat d'aquest pavelló apostem també per la nova piscina coberta de la ciutat, que el plantejament inicial és que sigui de 52, perquè Balaguer, amb tot el conjunt de la zona d'impacte, ja ho tenim estudiat i ho tenim preparat, puguem convertir Balaguer com una ciutat turística esportiva i d'aquesta manera atreure molta altra gent, que això ha de beneficiar també a nivell de comerç, a nivell de botigues, a nivell de restaurants i a nivell també de poder atreure noves competicions, inclús que federacions puguin portar centres de tecnificació aquí a la ciutat. Un altre dels projectes previstos per al 2025 és la construcció d'una gatera al costat de l'actual refugi d'animals i el desenvolupament d'un biopolígon al polígon Campllong. Pel que fa al present exercici, la paera en cap Lorena González ha fet un balanç positiu de la tasca de govern durant aquest 2024, un any en què, ha dit, la ciutat s'ha posat en marxa. La valoració a priori és positiva, és el primer des de gener a desembre que estàvem ja tot un any aquest nou equip de govern, que també en la campanya electoral ens van presentar cadascuna amb uns eslògans. Per la part de Treballem per Balaguer van tenir el seu eslògan que era Som el canvi, i de fet de la mà del PSC hem aconseguit aquest canvi de govern a la nostra ciutat, i per la part del PSC el nostre eslògan era Balaguer en marxa, i també de la mà de Treballem per Balaguer creiem que durant aquest any de treball, o any i mig que portem, però sí, aquest últim any que portem, diguéssim, ja més intens nosaltres, hem posat la ciutat en marxa, hem posat Balaguer en marxa. Durant la trobada amb els mitjans, González ha fet també un repàs de les diferents actuacions que s'han dut a terme en cadascuna de les àrees de la paeria. Entre moltes altres, ha fet esment dels arranjaments i asfaltatges de diferents zones de la ciutat, de la instal·lació de plaques fotovoltaiques al pavelló Molí de l'Esquerrà i a l'Escola Gaspar de Portolà, de la creació de l'APEU al polígon industrial Campllong o de la recuperació de la Rebella de Cap d'Any, així com de noves iniciatives com el Primavera Wine que es va fer al juny. González i Ricard han estat acompanyats per bona part dels paers i paeres del seu govern format pel PSC i per Treballem per Balaguer.